Benvinguts a Nisos Teatre. L'espectacle és a punt de començar. Us pedirem que desconnecteu els telèfons mòbils i les alarmes dels rellotges. Moltes gràcies. Bona tarda. Sí, era per cancel·lar una cita amb la doctora Casanovas. No, és que marxo fora a Barcelona i no hi seré durant un temps. D'acord. Quan torni demanaré hora. No, per la medicació no pateixi. Jo tinc la recepta electrònica, però si fes falta qualsevol cosa, ja li faria saber. Perfecte. Gràcies. Ei, Titi, què tal? Laia, guapa. Com estàs? Què tal? Bueno, fins al cony una mica de tot, però fins al cony bé. A veure, necessito més detalls. Ens sentem i t'explico que joder amb les escales. Doncs bueno, molt enfeinada amb el tema de la uni, de l'obra, de la novel·la, però bueno, he intentat rascar temps per veure't i per veure-us a tots. Que per cert, quan vaig llegir el missatge de la Gemma i el Xavi dient que no podien venir, vaig pensar, vaya part de gilipolles. O sigui, la Mariona ens convida i un que si l'enginyer de no sé què merdes i l'altre que si el nòvio no sé què, fatal, tia. És igual, no passa res. Que sí, que ja sé que vas enviar un missatge dient que el nòvio de la Gemma no podia venir. Que per cert, molt ben fet, vull dir, porten 2 dies. Saps que la Míriam amb la Martina. Però lo de la Martina és diferent. Per què és diferent? Tia, perquè porten un parell d'anys i bueno, tu saps que jo i la Martina tampoc és que ens portem massa bé. Però no sé, jo ja la faig com si fos del grup d'amics. I a més, tia, imagina't que avui ens fem una foto i que de cop i volta apareix a la part dreta de la foto el matge aquest. I després, d'aquí 2 anys ens preguntem, i tu qui ets? No sé, no vull que la gent em cometi els mateixos errors que jo vaig cometre amb el Toni. Com estàs d'això, per cert? Bé. Laia, portava molt temps, no és tan fàcil. Bueno, és un home més a la meva vida, no passa res. No sé, 5 anys em semblen molts. Ja, tia, però què faig? Em quedo tancada a casa, plorant, mirant... Merda, Mariona,
no volia de veritat que... No, sé que no ho feies a mal. Ja, i que ja em coneixes, que a vegades parlo sense pensar. Sí. I que tot això m'ho he volgut prendre com benzina per escriure. Saps com les cançons aquestes monyes de la Taylor Swift que li dedica a la seva exparella? Doncs jo el mateix amb la meva novel·la. Que per cert, t'he parlat de la meva novel·la. Espera que obro. Sí, tranquil·la. A veure, digues. Doncs mira, la meva novel·la tracta sobre un home i una dona, una parella heterocis bàsica, perquè no podia ser d'una altra manera, perquè si no, no ven, saps el que et vull dir? Aleshores, clar, es coneixen a l'oficina, llavors ella va a l'ascensor, ell va corrents, tapa la porta de l'ascensor per poder veure's, aleshores quan estan els dos junts, ell clica el botó de stop, llavors allà tenen una aventura sexual que a ella l'encanta, per què? Perquè és una dona cis i li encanta que la tractin malament, perquè així anem. Aleshores, doncs, una miqueta això. Hola! Hola! Hola, Eric. Què tal? Hola, Laia! Però quant de temps, senyor? Hòstia, sí, des d'aquest matí han passat uns quants dies, Sí, la veritat que sí. He portat aquest vinet, l'he volgut tastar abans. No calia que portessis res. Del Mercadona. Home, jo crec que... Jo no sé quina és la vostra intenció, però jo avui haureu de trucar a una ambulància per arribar a casa. Sí, no saps com estava comentant aquest matí que l'anava a tajar i que anava a cagar pels terres. Estava animadíssima. Sí que veniu animats. Home, quant de temps fa que no fem un sopar en condicions? Home, des que li vas putar la paret del menjador al Xavi. Ja, sí. Però que no t'avergonyeixis. Ara les properes persones que hi vagin els hi podrà dir que ha fet un Jackson Pollock a la paret. Laia. Però que no ho dic a males, tu saps el que costen aquests quadres? I de totes maneres, també et dic, entre les empanades argentines, el vodka amb granadina i les birres que portàvem, tio, un mural digne del MACBA. Sí, he tingut millors dies, no ho negaré. Bueno, avui no ha de ser menys. Eric, pots obrir tu? Ja acabo de preparar coses. Sí. Per la cuina. I si m'he deixat la porta oberta, fins i tot. Què? Has pogut escriure aquesta tarda o què? Jo m'he fet un gin tònic, m'he apalancat al sofà, he encès la tele, he fet un zapping, de cop i volta he arribat a Telecinco i hi havia aquests programes com de migdia de Culebron xungo. Són hipnotitzants. Però són horribles. Molt horribles, sí, la veritat. Ei, noies, què tal? Però Com bueno, esteu? vaya pibón, no? Mi amor, moltes gràcies. Vinc aquí amb tos, amb refredat, amb tot, però m'he volgut posar mona, no? No anava venint xandall, tampoc, carinyo. Què tal, com esteu? Aquí estem. Senyora... Hòstia, que som les últimes. T'ho he demanat, T'he demanat que deixessis les coses, que no les deixessis per últim moment. Aviam, cony, relaxa't una mica, que ja estem aquí. No, tranqui, sí que encara falta el Nil. Sí, bueno, és que aquest no es vol trobar amb la Mariona. Hòstia, tia, relaxa també una mica tu, no? A veure, que no dic res, però que a dia d'avui tampoc és que tingui la millor de les relacions. Està tot parladíssim, carinyo. Ho hem parlat 1000 vegades amb la Mariona. Ai, Míriam, aquestes coses es perdonen però no s'obliden. Bueno, deixa-ho estar, és igual. Ei, carinyo, Mariona, com estàs? Mira, has vingut. Sí, tant, com no venir si muntes un sopar. No sabia si vindríem al final. No, clar, la Martina al final ha deixat lo de les birres amb les del bàsquet per un altre dia. Sí, o sigui, que si passa alguna cosa interessant ja m'assabentaré. Però que vinc amb moltes ganes de sopar, òbviament. Bueno, això és el que compta, sabeu? Algú La cirereta del pastís. una birreta, alguna cosa per veure? Aquí porten dues, no? 4, Sí, no? Per anar tirant. Ja vaig, També. Ei, xulo, no, aquest vestit? D'on l'has tret? Del Primark, 15 euros. És molt xulo, no? Et queda genial. Sí, no estic gens malament. I aquest què? Anda, que... Però bueno, ja ha arribat l'ànima de la festa, no? Jo també t'estimo, Laia. Guapetón. Bona nit. Què tal, Lia, com ho portes? Prou bé, amb molta feina. Just ara surto de l'oficina. Es va tirant, no? Hola, Mariona. Hola, Nil. Què tal? Prou bé. Tu? Anar fent. Bueno, que les birres s'escalfen, no? Sí. Volíeu? Vosaltres? Sí, fa, sisplau, 4. Vols alguna cosa per veure? Una cervesa ja em va bé.
Ens sentem a la taula? Sí. Dóna-li, sí. Prepara't una mica de pica. Perfecte. No, Aquest superet. tu, no està gens malament. També us anava a dir, portem el vi que ha portat l'Eric? Però si acabem de començar la birra. Bueno, jo no sé amb quina intenció et vens tu, però jo tinc gates avui. Està a la cuina? Sí. Com si no haguessis vingut mai a sopar. Nosaltres sopem amb un gotet de vi i una birra. Sí, ho sé. La Laia estarà d'acord amb aquesta frase que has dit, no? Home, ben d'acord. Però sí que aquest matí estava... Mira-la. He portat tot l'alcohol que has comprat, Mariona, amb la qual ara només ens podem aixecar de la taula a no ser que hi hagi una emergència superurgent o que ens estiguem pixant molt fort. Va. Sí? Vale. Vini tu o què? Toma! Dóna-li. No, que estem. Que ruli. Dels cars, té pinta. Sí. Vinga. Està perfecte. A mi no gaire. Gràcies. Laia, és que vas a tope. Bueno, és molt fort. Es nota que és xarel·lo, Bueno, a tot això, fem un brindis. Vinga. Per nosaltres, pels reals, no? Però no falta gent? Home, Però tu els veus, aquí. també tens raó. Pues que els follin, vinga. Vinga, va. Xin-xin! Salut, gent. Hòstia, m'acaba de venir el cap veient el dia aquest. Que us en recordeu del cap dels nostres 20? Hòstia. Va ser el cop que ens vam gastar com... Ens vam gastar tota, què va ser, la pasta, no? Tota la pasta. En tonteries que eren les pijades aquelles que van acabar sobrant, no? Per mesclar. Que va, no ratxera, Sí, però bueno, també ens vam fumar uns porros que semblaven dignes descendents de Bob Marley, penya. No, però ja pel Bob Marley hagués estat un dimarts. A veure, jo tampoc recordo que aquella època fumessin tants porros, algun segur que devia caure, però... Hòstia, a veure, un moment. No era com per acabar amb les existències de la Guàrdia Civil, però per allà anava, la cosa. Pues no ho recordo. Doncs això mateix t'estic dient. No ho recordo. Vale, vinga. Ai, no els hi has explicat, no encara? Lo de que t'han donat la beca pel doctorat, carinyo. Olé! Bueno, ja ho has explicat tu. Ostres, ara llavors, quan diguin «Hay algún médico en la sala?» podràs dir «Sí, jo!» I de lletres, si està lletra ferit, jo el puc ajudar. Aquesta te la portaves preparada de casa, no? Vinga, va, prou, gent. Juguem alguna coseta, no? Així per animar, un joc de veure. Bona? Vinga. Saps què podem jugar? Quina por. El joc de les preguntes ràpides. Però tu, aquesta nit vols que em mori. Però no havies vingut a això, tu? A veure, jo quan tens raó, jo em callo la boca i ja està. Vale, va. Qui comença? Jo mateixa, si voleu. Vinga. Martín, has de portar aquesta cara de cul a tots els sopars? Eric, vomitaràs al lavabo sobre la taula. Mariona, tens vi? No és només per aparentar. Martina, quin és el color preferit de la Míriam? Nil, quina merda pregunta. Laia, Toni o algú dels presents? Ets una rateta? Has caigut? Bueno, si vols que et respongui en temps. Vale, doncs qualsevol dels presents. No torno amb el meu ex ni que em pagui. Però bueno, a la teva salut. Torno a començar jo aleshores. Sí, fot-li. Martina, que... Míriam, què collons fotem en aquest sopar? Laia, quan trauràs el teu nou llibre? Míriam, t'hi casaries amb la teva parella? Martina, quin és el meu plat preferit? Eric, és veritat allò que diuen que vas més calent que l'asfalt de Texas? Nil, per què no li has fet cap pregunta a la Mariona? Laia, series capaç de veure alcohol etílic? Martina, has de ser sempre així de gilipolles? Míriam, la Laia anava sempre així de borratxa. Eric, quin profet que hi ha a Pitjolinski? Laia, un vi de la bodega del meu pare o del Mercadona? Martina, insisteixo, has de ser sempre així de gilipolles? Mariona, per què ho vas deixar amb mi? Prou! A veure, us he d'explicar una cosa i així me la trec de sobre. Avui us he dit que vinguéssiu a sopar perquè hi ha un motiu, hi ha una cosa que faré, però és purament informatiu, no necessito que em discutiu res. Us ho vull explicar perquè us estimo i us ho vull dir jo abans que no... Vale, però espera, no ho diguis. És que sé
sé el que vas a dir i tinc una sorpresa. Un segon. No tinc ni idea, no sé de què estan parlant. Però que encara hi ha més alcohol? Home, jo sempre porto una ampolla a la bossa per si algú ha de donar una bona notícia. Carinyo, si no et conegués, pensaria de veritat que ets alcohòlica. És que parlaven els tres. Laia, deixa que ho digui, sisplau. Va, Mariona. Va, carinyo. Però tens alguna cosa a dir-nos, digues. És una cosa que he pensat molt i que fa molt temps... Perdó. Però vinga, va, que si no, no ens ho podrem veure, digues. Sí, acaba. Què està Va, passant? Mariona. He decidit que em suïcidaré. No. Què? No. Espera, no, ens apartem un moment. No cal, no cal que la veiem totes, no, la podem quedar... Bueno, però és que vam ser 4 persones per aquí, no té sentit, carinyo. Es pot saber què collons acaba de passar? No ho sé. No ho sé, no ho entenc. O sigui, jo havia estat parlant amb ella i ella m'estava dient que estava bé, que estava millor i jo la veia millor. Doncs ja no hem sabut ajudar-la com hauríem. Però a veure... Que estem parlant de que es suïcida, no de que es muda a Austràlia, A veure, és que a mi no em sembla malament. Martina, tio, joder! A veure, però què vull dir? Que és la seva decisió? Qui som nosaltres per parar? Bueno, no ho sé, les seves amigues, et sembla poc? Doncs precisament perquè sou les seves amigues... Però aleshores què pretens? Què pretens? Li diem, aviam Mariona com sagnen aquests caralls? Calla, tio, joder! Que no, que és ella! Hòstia! A veure, jo el que dic és que, per exemple, si es quedés prenyada i no volgués tenir un nen, què li diríeu que és el que és? Tia, són coses completament diferents. Doncs que cadascú decideixi sobre la seva vida. Però és que amb el suïcidi no és el mateix. En plan, quan decideixes matar-te a tu mateixa, també mates al teu voltant, mates a les persones que t'estimen. I la Mariona feia temps que no estava bé, totes ho sabíem. Jo crec que tot això és culpa del Nil. Tia puta, tia, és que tu també deixa't anar, No, a veure, jo tinc un plan, he estat pensant. Si aconseguim que el Nil es torni a estar amb la Mariona, potser soluciona. Nil, a tu de petit no et van fotre una colla educativa, veritat que no? No, però escolta'm. Vale, quan va començar tota aquesta merda? Quan el Nil deixa la Mariona, causa i efecte. He parlat. Amor meu, et puc demanar un favor? Primer de tot, que treguis el cabell de la cara, sisplau, que fas molt petit. I per altra banda, quan et moris, dona el teu servei a la ciència perquè és per estudiar-te. Ara, tio. Què és? Què és? On collons t'has fotut? Boi. Creure, tio, és al·lucinant. Però qui és? Al·lucinant. Qui és? El Nil, que ara puja, jo què sé, tio. Però quan s'ha pirat? Bueno, no sé. Éramos pocos y parió la web. No ho sé, tio. Tu on collons t'havies fet? M'havia deixat una cosa pel sopar. Nil, tio, hem deixat de puto sopar quan la Mariona ens ha dit allò. Ja, però tot això m'ha fet pensar i... Necessitava estar sol, he aprofitat. Bueno, sí, és típic del Nil, no? Fer-se les desgràcies als altres les seves. Molt bé, meravelló, sempre igual. Què vols dir amb això? Joder, la Mariona està dient que se'n volen anar i tu l'únic que vols pensar és en que és culpa teva. Sé clar que ho és.
Mira, pots puto deixar de fer-te la víctima només un moment? És igual, no ho entens, Míriam. Mira, no, ets tu el que no ho entens, d'acord? Una persona no pren aquesta decisió per un sol motiu. El puto principi de causa-efecte que has explicat abans no s'aplica en aquest puto cas, vale? No és em passa això, faig això, no és un puto camí recte, són 1000 bifurcacions i és que feia temps que la Mariona no estava bé i totes ho sabíem. A veure, sent sincers, potser una mica sí que has pogut influir. Sí, és que tu també, Laia, de veritat. Però a veure, que no ho tinc 100% contrastat, he parlat el mateix amb ella que qualsevol de vosaltres. L'únic que dic és que fa 2 segons s'estava comentant, tampoc sigueu hipòcrites. Mira, Nil, l'únic que et vull dir és que aquest és un moment difícil i que tu no ets el puto centre dels univers i que l'últim que necessitarà mateix la Mariona és algú victimitzant-se. Míriam, podem sortir un segundet? Sí, ens anirà bé, no? Suposo. Digues, què passa? Que no puc amb tota aquesta situació. Podem marxar? Però com vols que marxi? Has vist el puto sidral que hi ha muntat, tia? Però si has sentit a la Mariona que no hi ha res que puguem fer. Tia, però que no penso deixar sola els meus amics, i menys en aquest moment. Mira, Míriam, l'amistat és una merda. Així t'ho dic. És que no deixen de ser relacions tòxiques, per lo bo i per lo dolent. I aquesta cosa vostra és que encara ho és més. Però, què collons té de bo una relació tòxica? A veure, carinyo, deixa'm que t'expliqui i, per favor, no et quedis amb el titular, vale? Mira, tu pots tenir la millor relació amb qualsevol persona. Pot ser completament idíl·lica o pot tenir els seus peros com qualsevol cosa hauria de tenir. Però és que si la teva relació és perfecta, és perquè us amaneu coses. Tots tenim coses dels altres que no ens agraden. I sempre ens ho callem per no fer mal a l'altra persona. Però és que... I de cop, quan t'enfades, és perquè tot això s'ha acumulat i acaba explotant aprofitant la benentesa. No ho estic entenent. En plan, no estic entenent on vols arribar. On vols dir? A veure, per exemple, quan tu quedaves amb la Mariona per donar-li suport i ajudar-la amb tot el que estava passant, quan arribaves a casa em deies que estaves una miqueta farta. Tia, farta és una paraula molt forta. Jo a la Mariona me l'estimo molt i tu ho saps. Vale, doncs no estaves farta. Diguem-ne que estaves cansada. Vale? Per què no tenies la confiança total per dir-li que estaves una miqueta cansada del monotema? Tia, però què volies que fes? Que l'ensorrés encara més? No, sinó ja et dic jo que s'hagués suïcidat molt abans. El que vull dir és que mai s'arriba a assolir una confiança total i que les relacions d'amistat són relacions de dependència i per mi això no deixa de ser tòxic, per lo bo i per lo dolent, punt. Però... Llavors la nostra relació és tòxica, no? A veure, carinyo, sí, però nosaltres ho gestionem diferent. Tia, crec que se t'està anant. A veure, una vegada més, quan va començar tot això? Quan el Nil va deixar la Mariona? El Nil i la Mariona tenien una relació de dependència emocional, fruit de l'amor romàntic, que és molt bonic i tot el que tu vulguis, però no deixa de ser tòxic. I quan ella no ho va saber gestionar, vosaltres, en comptes de donar-li les eines perquè ho sapigués fer, us veu emmascarar amb la compassió i, carinyo meu, és que no hi ha res més tòxic i paternalista que la compassió. Sempre ho has de veure tot així, no? No, és que res per res, tot és una puta merda per tu. Doncs sí, perquè tot va d'això, de que només ens tenim a nosaltres. I la Mariona ho sap, per això està com està. Una puta insensible, però molt heavy, Míriam. No. Dones, Uah, tia, t'entenc perfecte. No estava escoltant. És que no hi havia música i que m'he quedat sol. Bueno, no, si raó no et falta. Això la Mariona ho haurà netejat mai. No, la netejarà. És que hi ha cops, mira Martina, et vaig a ser molt sincer, és que hi ha cops que tu dius coses que la penya et diu ara Martina, no sé què, ara Martina, no sé quantos, i jo penso, però si aquesta cabrona té raó. A veure, jo crec que la raó és subjectiva. Però agraeixo molt les teves paraules, de veritat. Merci. No, tu. Et puc explicar una cosa? És que he vist
he vist com penses. I t'he anat coneixent, perquè et coneixo ja uns quants anys. Ets una tia que em cau molt bé. Jo crec que la Martí i la Míriam aquí han encertat. Puc explicar una cosa? Clar, digue'm sí. Tinc un problema. Vale. Però un problema d'aquests grossos. Grossos de que la puc cagar i enviar tota la merda. Vale. Posa en situació. Vaig conèixer una noia. Fa molt de temps. Sí. I la cosa és que vaig sentir una cosa com molt rara, però no rara en plan malament, rara guai, molt guai. I la cosa és que, clar, he continuat veient aquesta noia, he continuat xerrant, hem continuat parlant, seguim sent amics. Vale. I és que no sé què fer. I clar, jo és que crec que tinc un problema, tinc una pregunta, no sé si estic enamorat o sóc al·lèrgic al gluten. Al·lèrgic al gluten... Sí, perquè sempre que quedem bevem birra. A veure, Llavors podria... a tu el que et passa és que estàs pillat. Per què no tires fitxa? Aquí volia arribar. És que no m'atreveixo gens. Per què no t'atreveixes? Et fa por o què? Que t'has enamorat d'un monstre? A veure, la Laia no és un monstre, té caràcter. Té caràcter, és especialeta, però ens l'estimem i me l'estimo molt, però com a tipiarla de monstre crec que aquí s'has passat. Estàs pillat de la Laia? No. Hi ha moltes Laies al món. Hi ha futbolistes que es diuen Laia, hi ha actrius que es diuen Laia. Tinc una companya de feina que es diu Laia també. Vale. A veure, tio, a tu el que et passa és que has vist que ha baixat un altre i has vist una oportunitat. No, és que va molt més enllà d'això. És que tu saps el que és la càrrega emocional de quedar amb ella, que t'expliqui els problemes amb el nòvio i has de defendre el gilipolles del nòvio. Perquè l'has de defendre perquè és la teva amiga i no li vas a dir... A veure, no. Una cosa. I tu saps la càrrega emocional que porto al darrere? Eric, quants anys fa que us coneixeu? Des de l'instinct, no sé. Uns quants anys? I mai has intentat res? No. Mai, ni a veure si sona la flauta? I no, joder. A veure, per l'amor de Déu. I si tu li dius, i ni que sigui, acabeu follant, no t'agradaria? No, però no m'ompliria. Però què putes us passa a tot el grup amb això d'enamorar-se? Però tu no estàs enamorada de la Míriam? A veure, la meva relació amb la Míriam és diferent. És més aviat d'admiració intel·lectual, saps? Vull dir que hi ha un component físic, està clar, és definir la biologia, però que jo no ho definiria com un enamorament com a tal, vull dir, no trobaries la nostra història d'amor a Love Factory, precisament. Hòstia, mira que riu ser fred jo, però m'has fotut esgarrifances, tio, joder. Doncs no sé què dir-te. Oye, ja que estem aquí, no et voldràs partir un poquet, no? No, jo ja estic molt bé amb aquesta, amb això estic molt bé. Sí, tu ja estàs bé amb això, crec. Tia, tu recordes quan anàvem al Tibidabo? Que va haver una vegada que vam pujar, que va ser a la Talaia, no? I que a la puta Laia li va donar no sé quin vertigen de merda i va començar a gronxar la puta cabina on estàvem. T'escolto, puta! Buah, i la vegada en la que vam pujar com a la muntanya russa i vam pujar-hi 8 putes vegades només per aconseguir la foto. A més recordo que quan vam aconseguir la foto vam anar a fer una foto de la pantalla però se'ns va quedar molt borrosa. No, horrorós. És que mira si hem arribat a fer coses, No. Mira, sé el que estàs intentant, però deixem el tema una estona, sí? Mariona, jo, sincerament, crec que encara queden raons per viure. En plan, tu mateixa ho has dit, no? Has dit que ens estimes i que t'omplenem d'alguna manera la vida, no? Quants érem al grup fa 5 anys? Tota la gent que ha marxat, on és? És que jo no puc estar permanentment preocupada per saber qui serà el següent que marxarà. La Gemma, el Xavi, la Joana, podríem seguir. Carinyo, però nosaltres hi serem aquí sempre. És que jo això no ho puc saber. I m'agradaria creure-us. Però és que hem fet
tants brindis per totes les coses que volíem fer junts i al final no n'hem acabat fent cap. No ho sé, jo us dic que vingueu a sopar, anem parlant per WhatsApp de tant en tant, però ja no som el grup que érem abans. I ho tinc decidit. Us agraeixo la preocupació i l'entenc, però gaudim del que queda de nit, sisplau. Què t'ha semblat el sopar? Molt bo, molt bo, com sempre. Perdona, Mariona, però és que no sé de què vols que parlem. Com no em surt res més. A veure, tenim moltes coses. Per exemple, la Laia. Has pogut llegir alguna de la novel·la? Joder. Sí, de tant que me'n parlen, quan la llegeixi t'ho juro que serà com si l'hagués llegit 20 putes vegades. Ja, és una mica pesada, però es nota que escriu amb passió i jo l'envejo molt per això. Tia, però què dius? Si tu també escrius molt bé, no exageris. No és el fet d'escriure bé o no, és només el simple fet d'escriure que ja no em surt. Ja no ho sé fer. Carinyo, però tu has fet cançons maquíssimes, superpassionals, superprofundes. Ja, però quan fa que no et parlo d'una cançó així? Fa molt que no em parles de les teves cançons. Què? Em refereixo a això. Ja, carinyo, però tu ets l'artista del grup, la que fa música. La Laia escriu. Ja, però, a veure, tampoc és que vulgui com desmereixer els escriptors, però crec que vosaltres, els músics, els cantautors, teniu com el millor dels dos mons, d'acord? Sabeu com encabir la lletra en una melodia, és maquíssim. Ja t'entenc. No, i a més, tu has fet cançons com de totes nosaltres, i també dirigides al Nil, no? Com has fet cançons per tot el puto grup, són com el nostre... Som mis amigos, no? Cançons que ens retraten i que ens recorden la nostra amistat. Buah, la vegada aquella, qui va ser? L'aniversari? Sí, l'aniversari del Nil, que li vas dedicar una cançó. Després de puto cantar-la, a mi em vas tenir 1 hora i mitja plorant. És que allà el context ajudava. No, ajudava perquè érem les que érem. Per això érem els que érem. Però és que no em referia a això, Mariona. Em referia a que érem les amigues, vale? Les properes. Sigui les que érem fa un fotimer d'anys o les que som ara en aquest sopar. I que no hagi vingut gent avui no vol dir que no hi tornin a ser. I és que a més jo parlava de les teves cançons i de que realment si m'arriben és pel fet de que les has fet tu, perquè existeixen gràcies a tu i que perduraran pel fet de que les hagis fet tu i si tu mors, moren les cançons i mor qui les fa i a tu qui t'escriurà cançons? Me les podries escriure tu. Tu també tocaves la guitarra que la tocàvem juntes, Jo arribava a 3 acords, com a màxim, no un Wonderwall, com... ja està, no s'arribava més. Tu feies cançons pròpies, no m'ho pots comparar. Mira, saps què? Només et demano una cosa. Vull que m'escriguis una cançó. És una espècie de maledicció, ¿vale? O sigui, fins que no m'escriguis una cançó estaràs maleït. Ho puc intentar, no? Saps quina cançó teva m'agradava molt? A veure. La de La meva joia. Era com superpunyent, no? Era pur sentiment, pura Mariona, era maquíssim. No creus? Creus que podries tocar-la aquesta nit? Ara no em surt. Però queda nit, ja ho veurem. Et puc demanar... Creus que podries gravar-me-la abans de... No sé si podré. Pots, sisplau, dir-me almenys que ho intentaràs? Ho intentaré.
Deixem de crear records per viure només dels que tenim. Ai, Nil, sisplau, més drames avui no. Abans les coses eren més intenses. Mira, sense anar més lluny, el viatge que vam fer al País Basc no va ser per tant. Simplement ens passàvem tot el dia borratxos, banyant-nos amb boles a la platja i estàvem tots junts, però no va ser per tant. Però va estar molt millor que tot el que ha vingut després. A veure, sí i no. Ara també, al llarg dels anys, hem creat moments molt durs. Digue'm dos. Només dos. Nil, no porto una llista mental de casa. Veus? Nil, que no porti una llista mental de casa no vol dir que no existeixin aquests moments. Sense anar més lluny, jo ara mateix t'he recordat el tema del País Basc. I segur que tu t'has recordat de centenars d'anècdotes, de les quals el més probable és que jo no me'n recordi de cap. I és la màgia dels records que apareixen quan les coses no van bé, quan necessites ànims. No sé, i segur que hi haurà més, Nil, de veritat, sisplau. Bé, estàs bé? Soc una farsant, Nil. Però com que una farsant? Bueno, doncs que últimament em fa la sensació que tant vosaltres com l'editorial em compreu per pena, perquè sóc jo, perquè sóc la Laia. Com dius això? Sí, com últimament no estic fent res que m'agradi. No m'omple, no estic contenta amb el que faig. I sí, m'estic forrant de pasta perquè no paro de fer merdes que li agraden a la gent, però no m'agraden a mi. No, però aviam, Laia, les coses t'estan anant bé. No? Estàs vivint el que t'agrada, d'explicar històries i d'explicar-les bé. No com aquell veí gran que et trobes i et comença a explicar com veia les obres del seu carrer, que han rebentat... No. Tu l'expliques amb passió i de forma realista, que són dos conceptes antagònics que tu fas que vagin de la mà, com si de dos amants es tractés. I això és el amb el que t'has de quedar. Si l'editorial et segueix trucant, tu has de seguir explicant les coses amb el cor, de forma sincera. Perquè això és el que realment val la pena. Amb tots vostès, Mariona i la tempesta. Brillant, però
pots dir-me si et va pagar la pena. Realment no ho vull saber. Hauries estat la meva joia. Potser alguna cosa del que dius sí que no. He de parlar amb ella. Però Nil, hem begut una mica. Una mica massa. Confia en mi. He de dir-li una cosa. Vale, però vés amb cuidado. No t'has sorratet, És molt bonica. Què? La cançó que acabes de tocar. És molt bonica. No sabia que m'estàveu escoltant, no parlar de tu. En part sí, ja em sap greu. A mi sí que em sap greu. No és a tu qui t'ha de saber greu, és a mi. T'he fet patir, Mariona, i no saps com em penedeixo. No és això. Són sentiments que necessito canalitzar d'alguna manera. En part parla de tu, però alhora no. És que tens molt talent, Mariona. Nil, és que ara no vull que ho malinterpretis. Jo l'estava cantant perquè és una cançó que em calma. És una cançó que fa veure les coses d'una altra manera. Pura música, no? Sí. Música. I una mica de ràbia, que també n'hi ha. Ho entenc. És que, Nil, segueixo sense entendre una cosa. Per què em vas deixar? No va ser tu. Això és lo típic que es diu. No, de debò, no va ser tu. Va ser pur egoisme. Ja, és que l'egoisme repercuteix en la resta. És com funciona l'egoisme, saps? Mariona, necessito dir-te una cosa. Si creus que ho pots empitjorar? Mira, Jackson Browne té una cançó que parla sobre un amic seu. Aquest amic era ballarí i va morir en un incendi. I li va fer la cançó Fora Dancer. Aquest home era molt bo en el que feia, igual que ho ets tu. I la cançó parla sobre la vida i sobre com aquesta és com un ball. I que com tot en el món aquest ball té un final.
i que cadascú fa un ball diferent. I hi ha gent que escull quan acaba el seu ball. I que aquest té moments més feliços, més tristos, més alegres o depriments. I hi ha balls que acaben abans d'hora, malauradament. Però jo el que vull que sàpigues és que quan millor he estat al meu ball és quan he estat amb tu. I que una notícia com aquesta em fa replantejar moltes coses, Mariona, i el necessito en el meu ball i no vull que el teu acabi just ara. Sisplau, fem que els nostres balls siguin eterns. Nil, em sembla molt bé tota aquesta història, però jo com sé que no em tornaries a fer mal? Seria incapaç. És que no m'has respost la pregunta. Per què? No és fàcil. Saps que va haver una època que vaig deixar de venir amb vosaltres, i de veure-us i de parlar? Entenia que era perquè havíem tallat. No. És que no et volia fer mal. Vaig començar a entrar en una espiral autodestructiva i a estar trist tot el dia i no tenir ganes de fer res i volia que fos això, autodestrucció. Si no m'hagués permès fer mal a la persona que més estimo. Però si això és veritat, per què no em vas dir res? És perquè no és fàcil parlar d'això, Mariona. Tu fas que ho sembli, jo em sentia com un boig. Vaig començar a pensar que no et mereixia i no et volia preocupar i creia que era millor que estiguessis amb una altra persona. Algú que et fes feliç. És que, Nil, eres tu qui em feia feliç. I qui em fa feliç. És que l'he cagat, Mariona. No hauria d'haver fet. Tant de bo poder tornar enrere i explicar-li del passat que no ho fes. És que jo et podria haver ajudat. I ara em sap greu perquè segurament jo no hi era quan més em necessitaves. No, i a mi em sap greu no haver-te deixat ser-hi. De debò. És que tot això és culpa meva, Mariona, sóc un idiota. Nil, el fet que talléssim a mi no em va ajudar. Però jo no he arribat fins a aquest punt només per això. És que a més, ens passa a tots. Ens pensem que no som suficients per ningú. I no és veritat. És que si algú té ganes d'estar amb tu, encara que siguin unes estones a la setmana, unes estones al mes, o ajuntar el seu ball eternament, doncs és per algun motiu. Clar que tot això és molt fàcil de dir i després és molt difícil de posar en pràctica. Mariona, et segueixo estimant. Perdoneu, tallo alguna cosa o...? No? Estàs bé, estàs bé. Mireu, és que abans he discutit amb la Martina i m'he quedat una mica... Va tot bé, Mir? Mira, he estat pensant i crec que el millor és deixar-ho amb ella, no? És el que té més sentit. Mira, just amb tu volia parlar. Què coi vols ara? Joder, tio, que estic farta, Martina, de tant sobreanalitzar-nos. I què, penya? Si les nostres amistats són tòxiques. Mireu, jo us estimo moltíssim, de veritat, i no vull... Mariona, de veritat, no vull que les imbecilitats d'aquesta jamba siguin un dels quals motius pel qual vols marxar. Míriam, per favor. No, ni Míriam ni hòsties! Martina, estic farta de que no paris de jutjar absolutament com soc, de que no paris de jutjar totes les meves amistats. Joder, no estàs contenta amb res. O sigui, ja em vas conèixer així. Ingènua de mi pensava que podia canviar-te, és que... Mira, ja m'ho has enganxat, no? Soc ingènua. Aquesta, no? És la paraula que faria servir per descriure? Sí. Vale, perfecte. Doncs no et preocupis, pensant-ho tot bé, reflexionant-hi calmadament, potser és millor que ho deixem. Míriam. No. A veure, jo crec que ens estem sobrepassant. Doncs mira com tu amb l'alcohol, que sembla que s'hagi d'instaurar una puta llei seca cada vegada que veus. Míriam. No, és que l'hem d'arrossegar cada vegada que muntem una festa. Tu ho trobes normal, tio? Però, i per què no m'ho heu dit mai? Però si som amics ens hauríem de dir aquestes coses. Però no és fàcil parlar amb tu en aquelles situacions. Se t'intenta dir, no? Entre broma i broma, però creus que és fàcil dir-te una cosa així?
Però si sou amics meus, en principi hauria de ser-ho, no? Mira, justament perquè som amics, t'ajudem cada vegada que li potes algú a sobre a les festes de la Yellow, vale? Però és que no crec ni que canviïs amb un bon discurs perquè d'alguna manera has d'enterrar totes les teves putes inseguretats. Miriam, crec que t'està excedint. No, Eric, no. T'expresses pitjor que una puta paret. I tu m'has de venir a mi a donar lliçons, de veritat? O sigui, jo com a mínim sé dir-li a les persones que les estimo, que me les estimo moltíssim. I a les persones que m'agraden, que m'agraden. I no he d'anar atajant-la cada 2 per 3 per enterrar totes les meves inseguretats perquè m'accepto tal i com soc. De què coi estàs parlant? No et facis el tonto, No et facis el tonto perquè no entens ni un pèl. Hi ha alguna cosa que vulguis dir-li? Algú d'aquí, no? Míriam, calla. Digues, Laia, l'Eric t'ha de dir alguna cosa. Míriam, calla la puta boca. No et preocupis, ja ho faig jo. Laia, l'Eric està pillat a tu. Des de fa més del que puc recordar, imagina. Què? Míriam, ets molt cruel. Tia, és que no pot ser. No pot ser que no te n'enteris. Ets l'única persona en la que mostra un mínim d'afecte, no? Compliments, abraçadetes... No pot ser que no te n'enteris. Però, Eric, és veritat. Sí, Laia, sí. M'agrades molt més del que m'agradaria reconèixer. I moltes gràcies, Míriam, per explicar-ho. Tu no creus que si ho hagués volgut explicar no s'ho hagués dit ja? Ets una puta mega sentimental, tio! Aquesta és la nit! Tot s'acaba! A partir d'aquí, què ens importa? Marxarem tots a casa i ens trobarem. Dona gràcies als nostres funerals. Però, Eric, va en sèrio o no? Laia, sí, m'agrades molt, però porfa, en plan, no vull que deixem de ser amics per això, perquè aquesta tonteria, perquè d'això una tonteria immadura. És que ara mateix no sé què dir. Ho sento un munt. Ja ho tens, Míriam, ja està. Potser sí que és veritat que cada cop som menys. I potser sí que és veritat que cada cop som menys a les fotos. Però potser és per coses com aquestes. Per no respectar els nostres tempos. Potser si em respectessis, no hauríem arribat a aquest punt. T'ho agraeixo molt, Míriam. Aquí t'ho has currat de puta mare. És que esteu tots fatal. És que per fi us ho dic. Veus, Míriam, carinyo, com sí que sé callar-me les coses? A veure, és que la vostra amiga us està dient que es vol suïcidar. No només que ho vol fer, sinó que ho farà. I aquí esteu vosaltres, amb els vostres putos problemes de merda. Que si a mi m'agrada aquesta, que si l'altra amb la puta novel·la, que si Martina deixa d'analitzar-nos. Potser totes vosaltres sou unes putes amebes sentimentals i l'Eric és l'únic que no intenta amagar-ho. Si aneu totes de preocupades, però és que fins avui no teníeu ni la menor idea. Així que, sincerament, aneu-vos-en totes i cada una de vosaltres a prendre per cul. I Míriam, ja ens veurem a casa, perquè jo crec que aquí sobro. I no li he donat masses voltes, com a tu t'agrada, però marxo. Jo no ho sento, de veritat, o sigui, no sé què collons m'ha passat, se m'ha anat la olla i he explotat d'alguna manera reactiva que no estic entenent. Nois, necessito que em deixeu sola un moment, sisplau.
No volia que passés res d'això. Volia un últim sopar, un bon record. Perdona, de veritat, no sé què collons m'ha passat. Ha sigut al final que he acabat estallant i no volia fer això. Crec que ningú ha estat encertat avui. No, nois, no és això. Ja sabia que passaria alguna cosa. Però no ho sé. En el fons esperava que no. No sé, és com... Sento que ha sigut una mica la notícia, no? Com ens ha trastocat i ens ha donat un viatge tremendo, almenys a mi. És una cosa que porto molt temps pensant. Fa molt temps que ja no sóc la mateixa. Que fer qualsevol cosa se'm fa una bola immensa. I m'he deixat molta pasta en psicòlegs i en psiquiatres que m'han receptat pastilles o m'han dit que tenia estrès. És que fa molt temps que no li trobo res positiu a la meva vida. És que no ho dic per vosaltres. Em van fer fora de la feina. Em van deixar. M'he intentat dedicar a la música però no he aconseguit res. Estic molt cansada que em diguin que sigui optimista, que li busqui el costat positiu a les coses. Per què no n'hi ha? I si n'hi ha, doncs no l'he sabut trobar. No sé, esperava que almenys tinguéssim un últim moment tots junts. A mi em sap molt greu perquè és que sempre jo a les festes acabo com cagant-la d'aquesta manera i emborratxant-me i et demano perdó, però és que et demano perdó de veritat, però perdó en sèrio, em sap molt greu. Gràcies, Eric. Ho valoro venint de tu. Potser és per això que el grup en minvant, perquè s'han anat fartant de les nostres merdes i entenc que també n'estiguis fartat tu. Laia. Si us ho he dit, és per alguna cosa. I si he volgut continuar sopant aquí amb vosaltres, també hi ha algun motiu. Per molt malament que hagi anat tot, vosaltres sempre heu sigut un oasi per mi. Segurament fa molt temps que no estaria aquí sense vosaltres. La Mariona, doncs que ja no vull que marxis. No és un comiat, és un fins aviat. Bueno, tampoc em diguis frases de Toy Story perquè si no em passaré tot el plorant, tia. Us en recordeu d'aquella vegada que l'Eric estava parlant sobre què era intoleràncies, no? I li va acabar putant a sobre el Xavi. He tingut millors moments, no us ho negaré, és veritat. Quan ens vas presentar a la Martina, allà a Zarauz. Sí, que la pava tenia el valor de dir-nos que era surfista, la Martina. És que això és el millor, que sempre acabem recordant les bones anècdotes. Molta merda que hagi passat, es queda el que s'ha de quedar. Vale. Però... Per això vull que us quedeu amb aquest moment del sopar. En aquest moment com de gent gran recordant la seva joventut, però som 40 anys més joves. I que som amics de veritat. No som gent de pas ni amics de primeres. Hòstia puta, tio. Si ens posem així de nostàlgiques amb que 20 i pico anys, imagina't amb 60. I és que a més perquè sempre som així. Vull dir, ara trobem a faltar els moments del batxillerat. I estic seguríssima que d'aquí uns anys trobarem a faltar aquests moments. És com si no tinguéssim esperances de futur, no sé. No ho sé, nois. Jo... O sigui, sé que us semblarà una mica una proposta bastant cursi, però aquest moment m'està semblant superintens, supermaco, totes juntes. I m'agradaria que tanquéssim tots els ulls i com
plasméssim aquest record. Per quedar-nos com només per nosaltres, sabeu? Un record que tinguem per sempre. És que la meva família té historial d'Alzheimer i és que no me'n recordaré. Va. Va, anem amb la Estan maquíssim. Nois, no és que us vulgui fer fora, però crec que és el millor moment perquè marxeu. Així ens quedem amb aquest record del sopar. I fins i tot s'està fent de dia, podríem dir que vam estar tota la nit. Moltes gràcies, Mariona, per tot. Vols que t'ajudem a recollir? No, tinc tot el temps del món. Què fas, Eric? No que si hagi aturat més temps de vida, doncs benvingut sigui. D'acord, jo me'n vaig a casa amb la Martina a confirmar-li el que ja li he dit i a veure si puc començar a avançar. No? Gaudeix del que et queda, sisplau. T'ho prometo. Eric, és que no sé molt bé com dir això, però t'agradaria venir a casa meva a fer l'última? Sí, vale. Mariona, que sé que no sóc de les persones que més es preocupa, però que vull que sàpigues que si em preocupo per algú, tu n'ets dos, vale? Ja ho sé. Molta sort amb la novel·la. Gràcies. Adéu, Mariona. Ens hem quedat sols una altra vegada. Sí. Com sempre, tots els sopars. Sempre érem els últims en marxar. S'ha de dir que sempre els fèiem a casa nostra. No, però parlo d'abans, de quan no érem parella, que érem només amics. Com ara. Sí que ens quedàvem xerrant sempre fins molt tard, Fins que la Gemma ens feia fora. quan la Gemma venia amb nosaltres. Sí que han canviat les coses, no? La gent va marxant i el grup es va fent petit. Espero que el grup no es faci més petit. 5 és el número perfecte. Nil, saps que això canviarà. Però, i si no ho fes? Nil, ho tinc decidit. No, però, Mariona, ja no et parlo d'estar junts. Et mereixes algú millor. Però és que ja vaig tenir prou en perdre l'amor de la meva vida, no vull perdre la meva millor amiga. Nil, a aquestes alçades no val la pena fer més esforços. Ho havia d'intentar. I ho agraeixo, ja sabíem que avui m'intentaríeu fer canviar d'opinió. És que quan ho estaves dient, una part de mi sabia el que anaves a dir. L'altra lluitava per treure'm aquesta idea del cap, però és que els teus ulls només cridaven auxili. Sempre has entès el que em passava sense que t'hagués de dir res. És
que m'han vingut flaixos del dia que vam deixar i és una cosa que me'n penedeixo rabiar, Mariona, però és que m'he vist allà impotent, escoltant que no volies seguir i he vist que ho teníem tot perdut. Nil, tranquil. No, és que em sap greu que ens haguem convertit en una mena de desconeguts a mitges. Tot el que hem viscut no es mereix això. Saps que no és veritat això, tampoc. És que, Mariona, no puc deixar de pensar-hi, més ara que te'n vas. Sisplau. Honestament, jo no t'ho guardo cap mena de rancúnia. És més, aquests últims dies només he pogut recordar els moments que vam viure bé. De debò? Sí. Suposo que no té sentit revolcar-se en la merda si has tingut moments feliços. Sí, però, Mariona, vull que sàpigues que, tot i que hi ha gent que hagi marxat, els que hi som t'estimem moltíssim. Ho tinc claríssim, això, Nil. No, i que la vida és així, la gent va i ve, i la vida són canvis, i es renova, i sempre cap a millor. Però no ens podem quedar pensant en el passat, perquè llavors no podem gaudir del present. I que els donin pel sac a la Gemma i al Xavi i als altres. Però bueno, potser ara estan sent les Míriams, les Laies, els Èrics o les Marines i els Nils d'altra gent. I que això no és dolent, però hem de saber gaudir dels que hi som. És que, si això és el que et preocupa, que no et preocupi. Senzillament, he arribat com a un punt de no retorn. És el que us explicava abans. Fer qualsevol cosa, per més quotidiana que sigui, m'és impossible. Però és que m'heu ajudat molt més que qualsevol psicòleg, això ho heu de tenir molt clar. Bé, doncs res. Espera un moment. T'he de donar una cosa. És la que et vas deixar fa 2 anys. Oh. Aquests dies me l'he estat posant. Et semblarà una tonteria, però no sé, em portava bons records. És la samarreta del concert. Sí, del concert del Brian Fallon. Quan escolto Hard Feelings encara se'm posa la pell de gallina. Va ser un dels millors concerts que he anat mai. Vull que la tinguis tu. Com diria, cap sentiment enquistat, oi? Quan arribi al cel, cap sentiment enquistat. Va, espera. Jo també t'he de donar una cosa. Abans he marxat un moment. M'havia deixat això. Des de quan ho vam deixar? Expressa molt bé el que sento per tu. M'hagués agradat poder-ho escriure, però no tinc ni el talent ni el valor per fer-ho, i saps que els artistes teniu un do per expressar-vos. Nil, encara que no t'expressis com el millor, jo sempre t'he sabut llegir molt bé. Ho sé, però volia que tinguessis una prova tangible. Alguna cosa que escoltessis i pensessis en tot el que representes per mi. Sobretot, escolta'l quan estiguis sola i tranquil·la. Perquè sàpigues que et tinc al meu costat. Moltes gràcies, Nil. Espero veure't aviat.
fas aquí? T'has deixat algú? Sí, m'he deixat d'escoltar la teva cançó. Pensava que potser... Per tu el que sigui. Seieu aquí. Podria ser la meva joia de blau, verd, brillant, creuada. Jo hauria estat el teu somni com les onades de tardor trencant l'alba. No em diguis que sóc bonica, tu vas dir que m'estimaves. Realment no vull saber. Estic començant a no penjar-me. No has vist com et parlava. Et vaig regalar el meu amor, però tu em vas dir que no el volies. I és que n'has trobat a un altre, una que vas decidir estimar. Realment no ho vull saber, però pots dir-me si et va valdre la pena. Realment no ho vull saber. El temps et va embruixar per no oblidar-me. Sé que et podia haver estimat, però no vas deixar-me. La meva veu et perseguirà fins que te n'adonis de l'amor que vas deixar que se n'anés a no res. La meva veu et perseguirà fins que te n'adonis de l'amor que vas deixar que se n'anés a no res. Podria ser la meva joia. Ha estat impagable. Segueixes estant maleïda, tu? No. Però com vols que faci una cançó comparable a aquesta, carinyo? És que no ha de ser comparable, ha de ser teva. S'intentarà. Vols que fem un últim ball? Vinga, va. Si m'ho proposes. Com em coneixes, cabrón? Com ens coneixem?
Jo no salgo. Moltes gràcies a la un aplaudiment a aquesta meravellosa companyia. Moltes gràcies a la Míriam, al Cervant, que han gravat l'obra i han fet fotos. Moltes gràcies a la Ruth, a l'Helena per la direcció d'art. Moltes gràcies al Raül i al Damià per la tècnica. Moltes gràcies a l'Ebec per la música. Moltes gràcies a tothom per estar aquí. Ara recollim tot. Gràcies per gravar. Merci, perdó, Ara... Moltes gràcies. Què tal?